L'exposició fotogràfica, la feina darrere el premi, és el resultat de l'experiència que han tingut 5 alumnes del Màster en Fotografia de l'Escola Universitària Aram, Fundació UDG, en seguir els guardonats de l'edició dels quarts premis Carla Rahola de Comunicació Local. La inauguració de l'exposició és l'acte que ha donat el tret de sortida a la segona setmana dels Rahola, previ a l'acte del lliurament dels premis d'aquest any. La Diputació de Girona i la Demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes, organitzadors dels premis, van decidir l'any passat que calia fer un pas més i intentar potenciar-los i implicar-hi la societat gironina. Així, amb la participació de l'ERAM a la Setmana del Rahola, es pretén donar l'oportunitat als alumnes de l'Escola Universitària ERAM d'apropar-se a la realitat de la professió. A la feina darrere el premi, els alumnes Núria Agustí, Alan Balzac, Joan Sabrià, Glòria Sánchez i Marc Vidal van poder descobrir com és la feina quotidiana dels premiats i van immortalitzar-ne alguns moments amb fotografies de caràcter periodístic. Els protagonistes de les fotografies són Miguel Ángel Navajas, Marc Faro i Anna Teixidor pel reportatge Tom Sharp, un escriptor a la Costa Brava, i també per Ibie Okundaye, una dona de carretera. La periodista Tura Soler per l'entrevista Cara a cara amb l'assassí en sèrie, l'equip de Ràdio Girona Cadena Ser, el fotoperiodista Joan Castro per la sèrie Gràcies Josep, l'alcalde de l'Ajuntament de Girona, Carles Puigdemont, per l'aplicació Girona In, els responsables de la revista Engega de la Universitat de Girona i els membres del blog Els Bastards.